Benvinguts a la secció Els laics parlen de l'Evangeli. Avui, dissabte segon d'Advent, dia de Santa Llúcia, verge i màrtir. Diu que mentre baixaven de la muntanya, els deixebles preguntaren a Jesús: com és que els mestres de la llei diuen que primer ha de venir Elies? Jesús els respongué: és cert que Elies havia de venir a renovar-ho tot, i jo us asseguro que ja va venir i no el reconegueren, sinó que el van tractar com van voler. Igualment, el fill de l'home ha de patir a les seves mans. Llavors, els deixebles comprengueren que els havia parlat de Joan Baptista. En aquests dies d'Advent, preparació pel Nadal, per l'adveniment de Jesús, veiem com els deixebles, així com nosaltres, ens podem fer preguntes que podem fer nosaltres directament o que fan altres, com és el cas aquí que els deixebles estaven preguntant a Jesús. Són a través de les preguntes que podem trobar les respostes, i és bo formular preguntes, aquest diàleg amb Jesús a través de la pregària, per tal de discernir millor quin és el nostre futur, què hem de fer i què no hem de fer. De tal manera que aquesta preparació pel Nadal ha de poder tenir com a conclusió un diàleg més freqüent i fervorós amb Jesús, una pregària més viva, més intensa, més autèntica, més sincera i que tingui unes conseqüències més clares en la nostra vida quotidiana. Demanem a Déu que així sigui i la protecció també de la Mare de Déu perquè puguem ser deixebles tal com vol Jesús i sapiguem reconèixer els signes tal com van venir ja en temps de Jesús amb Joan Baptista, que sapiguem reconèixer els signes dels temps per tal de ser millors en la caritat i en l'amor. Fins aquí els laics parlen de l'Evangeli.